El patrimoni és un dret que tothom té de tenir-hi accés. Si penses en els nens a les escoles o els teus propis fills, i pensa que no els hi ofereixis cap cançó, cap conte, cap dibuix, cap llapis de color, cap música, no els permetis ballar, que no els ensenyis cap pel·lícula, que no vagin mai al teatre, que no vagin mai a un espectacle de dansa. Què et queda? Tot això és el que els permet créixer. Sense res d'això no hi ha creixement possible. Però una cosa és menjar i l'altra cosa alimentar-se. Són dues coses diferents. En el dia d'avui, a més, està impregnat en el nostre entorn el qüestionament. Tenim una eina que ens pot permetre el mateix que als lleons els hi permet la seva força o que a les gaseles la seva rapidesa per sobreviure. I aquest és el qüestionament. Per tant, el qüestionament no és una cosa que vingui de més a més, és que la portem integrada en nosaltres mateixos. Una cosa és la filosofia i l'altra cosa és fer de la filosofia una assignatura. Fer filosofia a la primària no és tenir una assignatura de filosofia, sinó tenir un mestre que escolta.